Vols aprendre o millorar el teu català? Vine al Consorci per la Normalització Lingüística. Pots fer cursos presencials i en línia. Tinguis el nivell que tinguis, t'ho posem fàcil i amb certificat oficial. Som a tot Catalunya i t'oferim un munt d'activitats per practicar la llengua i conèixer el país. No t'ho pensis més. Connecta't al català. Més informació a cpnl.cat.